En el segon bloque de Castelló va ser televisió i el que hem dit, anem a parlar d'un equip de Castelló Ciutat, en concret del Club Esportiu de Castelló, i contem en la presència d'una persona de més que ja ha vingut al nostre programa, com és Toni Santafé. Què tal, Toni? Molt bona nit. Molt bona nit. Què tal, Toni? Bé, bé, com sempre. Sí? Sempre bé. Sempre bé, no? Sempre bé. Passen els anys i algunes persones que vos agrada el futbol, vos manteniu, veritat? Sí, cada vegada ho compliquem més de la federació perquè te fan traure cursillos, no sé, avui en dia és que tot sigue traure cursillos, encara que portes 40 anys en el món del futbol, pues, segur que no tens ni idea, entonces pues, n'hi ha que traure cursillos, tens que traure el carnet d'entrenador, entonces pues, la gent que ho fem per o sea, que perquè mos agrada abans, sense cap ànim de lucre ni de simplement perquè mos ha agradat el futbol i sempre d'una manera o altra estem embolicats, pues mos ho fiquem més difícil. Perquè si treballes a turnos, pues, a lo millor no te pots traure el títol, perquè a lo millor tens que anar un mes, o, bueno, però és igual. El cas és que sempre estem ficats. Ja. A vegades, si te llitges les actes d'alguns partits, sempre hi ha indicacions dels àrbits, diu, l'equip o tal sí, no ha presentat la licència de no sé què, estem aixinats des del 15 d'agost o 30 d'agost. Sí, però és que és això, jo què sé, és parlar per no callar, però no entenc, no entenc. La gent que venim així ho fem sense cap ànim de lucre, per lo menos en el nostre cas, en el nostre club, ho fem perquè mos agrada, no tenim cap intenció més que estar en el futbol, ni volem arribar a res, ni temes expectatives de res, simplement d'estar en el món del futbol, com sempre s'ha fet, sempre, perquè sigui algo lúdic i algo social i no sigui així tot competició, que després parlem de fair play i al final és tot, no sé, ho emboliquem massa. Bueno, aquesta és la filosofia encara, no?, d'equips com el Club Deportivo Drac, que per això s'explica, no?, el que estàs comentat, que porta ja quasi 30 anys. Sí, nosaltres devem de ser després que encara continuem. Pues veteranos, home, ara hi ha certa, entre cometes, estabilitat. Els últims anys, més o menys, els clubs que estan són els que se mantenen, més o menys. Sí, sí. Però hi ha hagut anys que era que si fusionen, que si nace un projecte, que si nace un equip, que si tal. Ara està la cosa un poc més... És que al final és el que parlem, volen professionalitzar-lo tot i no se pot professionalitzar tot, perquè si no hi hauria xiquets que no jugarien a futbol. Si no existirien equips com el nostre, com Rafa Lafena, com San Lorenzo, n'hi ha xiquets que si li fan les proves no les passarien a cap puesto. Claro. Però tenen dret a jugar a futbol. Si els agrada el futbol, per què no poden jugar a futbol? Ara, és de veres que en l'oferta que tenim de clubs en la ciutat de Castelló i també sobretot de la província, pràcticament tot aquell xiquet que vol jugar a futbol, mentre es pague, pot jugar. Sí, sí, sí. Sí, ja n'hi ha equips de tots els nivells. Sí, sí, això està clar. El que passa és que, clar, la diferència entre els clubs també s'està agrandant. Bueno, però... Bueno, hi ha clubs que sempre estaran ahí pues, perquè ho copen tot. El Villarreal, el Castelló... Jo és el que sempre dic. El Roda, el primer toque... No sé, estos... Per mi volen fer negoci i ja van. O sea, no... I entonces, pues, al final, n'hi ha clubs que a vegades te foten equips sencers, perquè claro. Si n'hi ha algun equip que destaquen, volia estar allà en seguida a veure si es convencem els pares i mos emportem, i després acaben el Roda J o... Bueno, el però Roda... també hi ha... Toni, en el cas vostre, no, perquè jo, des de que portem Castelló Base, no hem conegut mai ningú episodi vinculat al Draga, que de repent 10 jugadors... No. Se te'n va a un altre equip que dius, bueno, a lo millor és que s'han anat per a jugar a primera. No, és que s'han anat al club del costat. Això no és la vostra. De moment tenim sort que els xiquets que venen solen continuar i hi ha molts que es comencen de principi i hasta amateur, pues, quasi que hi ha molts casos. I després també tenim la sort que molts volen entrenar i mos salven la vida perquè se trauen el carnet i mos salven la vida, és que són delegats i antics. Ja. Pues veurem ara unes fotos i de pas te preguntaré un poquet, comencem si vols per els xicotets. Com està? Sí. Quants equips teniu federats en guany, Toni? Pues tenim, bueno, l'escoleta que no està federada, però tenim estos escoleta. Estos són menudets, estos seran... Sí, estos són prebenjamins. Espera, torna darrere. Sí, sí, són els mateixos. Deixa-la i un poquet fija. Estos crec que són el prebenjamín. Val, quants? Un dels prebenjamins, tenim dos. Dos prebenjamins sí. Teniu? Després tenim tres benjamins, que n'hi ha un que va al primer, el que porten Víctor Arandes i Álvaro Font,
ara mateix van, bueno, van ahí empatats, però de moment van primers, en un punter de ventatge del Benicarló, Carlos, sí. Muy bien. No, un Benjamín. Ah, un Benjamín. Muy bien, muy bien. Els altres pues, van competint per ahí, van... La filosofia és que es divertisquen, que s'ho passen bé, que competisquen també, però que tampoc és això... Això és per disfrutar, el que dic jo sempre. Tots volem guanyar, però no, per mi no és el més important. Per mi el més important és que facin un grup, que facin amistat entre ells, que... No sé, jo què sé, jo ho veig d'una altra manera, el món del futbol. No ho veig... Ara veig que sigui tot... És repetir sempre el mateix, veig que volem yeah. professionalitzar-ho a tot. Jo, per exemple, és una boba, però per exemple, jo anava amb els companys a jugar a pàdel, pues ja no vaig perquè jo vaig a fotre quatre palades allí i abans, jo no vaig allí a un professor perquè m'ensenyi claro. Així, ja sé, per això no vaig. Claro. Jo què sé, jo me pren la vida d'una altra manera. Jo crec que tens el teu treball i després tens que tindre el teu hobby, però el teu hobby tens que intentar fer-ho el millor possible, però no és, yeah. no és el teu treball, jo què sé, claro. És més lúdic, és més... Té que ser més hobby, o tens que prendre... Indubtablement tots volen competir i tots volen guanyar, però jo per mi no és el principal. Bueno, però saps el que passa? Que també molta gent ara fa esport i paga per fer esport. Sí, això sí. Tots. Tots, pràcticament tots. Gimnàsios, pàdels, personal sí, trainers... Sí, i després ve que si... I jo dic, jo me fique les sabatilles i me'n vaig a córrer, tu. Això és fer esport. O me'n vaig a la muntanya, jo a soles. Sí, me'n vaig caminar per la muntanya i ja està, no fa falta... Però ara la veritat és que està tot molt professionalitzat. Sí, però al final són dos diners, que jo crec que al final és tot per diners, Evan. És, ja. Jo sé, tu venen d'una manera que sí, que te vaig a ensenyar, te vaig a ensenyar. Toni, ara, per cert, què te pareix a tu ara la decisió? No sé si estaràs assabentat, desgrave ara les quotes dels equips? A nivell fiscal, saps? No tinc idea. Bueno, és una ajudeta menudeta, però bueno, per a aquelles bueno, persones que a lo millor per ingressos estan en una horquilla que permetís l'Agència Valenciana de, bueno, l'Agència Espanyola de Hisenda, no? Per a entendre'ns. Sí, sí, sí. Sembla que te pots desgravar hasta 150 euros de lo que pagues de quota, que està molt bé. Tot lo que te puedes desgravar de meravella. Està bé, no? Sí. També és de veres, no? Perquè estàvem parlant de que tot mos coste, bueno, però si te desgraven, claro. Pues és una ajuda, no? És una ajuda i una forma de potenciar-ho. M'havies dit que tens, teniu dos pre-benjamins. Sí. Benjamins, quants? Tres. Tres. I alevins? Tenim quatre alevins. Alevin és l'edat que més... Acaba d'estar a l'Almenara i el mateix. Sí. Ja, no? Ja per any, sí. A vegades... Però ja portem uns quants anys que alevin és la categoria més sí, jugadors. Sí, en guai tenim quatre. D'infantils també per primera vegada hem tingut que dir a gent que te sap mal, però que no pots comptar en ells perquè ja en tens... infantil. En infantils, per exemple, i en cadets també ens ha passat. Que ja superes la quota i no pots, claro. No pots tindre més de 20 quants jugadors. Quants infantils teniu? D'infantils tenim 3. 3? És que, i 3 en plantilles de 20? Sí, sí, sí. De 60. 20, 21 i 22. Que és el que hi ha que tindre. Sí, perquè avui en dia sí. Hi ha que tindre. Jo no soc partidari, perquè jo soc més sí, de si però... tens 7 o... No, i som però tots, la temporada però... se fa molt llarga sí, després. Avui en dia sí. Seleccionen, passen moltes coses, sí. No pot vindre per lo que sigui, per lo que sigui. I a vegades te trobes que tens que anar-te'n a un desplaçament i te'n vas en tretxe. Això sí, és que tira de mà de baix, però bueno. Claro, claro. Sí. O sigui que teniu infantils 3, cadets? Sí, cadets 3 també. 3, i després juvenils? Juvenils és on en guany mos ha pillat un poc el bou, perquè tenim dos, però són molt justos. Entonces, teníem gent per fer, al final mos vam arriscar perquè no volíem deixar a gent sense jugar, i ens està costant una miqueta per això, perquè els hem fet massa justos i després el que passa, pues, el que tu dius, o se'n van els juvenils que són més majors, pues, a lo millor si se'n van de, yeah. no sé, de cumpleaños o de lo que sigui, pues, a lo millor diuen, pues no vaig. Claro. Sí, nada, sí que avui en dia n'hi ha de tot, però n'hi ha molts que s'apunten sí, i després no... És la categoria de futbol 11, la veritat és que més complicada, no? Sí, té que anar, jo crec que sí. Té que anar la temporada molt bé, sí. Per a que el compromís... Sí, perquè ara quan arriba ja l'estiu i ja es comencen sí, per ahir... Comencen ja... estudis, sí, la festa, s'ajunta tot. S'ajunta tot, tot i en seguida futbol... és una manera de si sí. no va molt bé la temporada, apartar el més fàcil. Ja sé que no t'agrada parlar de pujar i baixar i tot això, però bueno, el Drac és un club que en futbol on s'ha tingut els equips en primera en alguns sí. casos. Enguany crec que no. En guany no tenim, però estem molt contents. Però perquè... de no tindre. Sí, també. Però bueno, nosaltres no renunciem, però nosaltres sempre tenim una data d'això, no? Que si tenim bé, però que no és el més primordial. I en guany estem contents perquè els tres infantils estan competint. Tenim un infantil que són tots de primer any
I en guany van quarts l'equip de Nacho, que l'any passat ja ho van fer molt bé en l'Alevin. Entonces van decidir que seguirem tots, que s'hem acoplat tres o quatre ja van, de lo millor que tenien de primer any, perquè se fogeixen en guany i l'any que ve, en teoria, aquest equip segur que estarà lluitant per la Lliga, perquè en guany van quarts o quins, o sigui, van quarts. Infantil de primer any. Sí, és l'infantil A. Lo que passa és que arribarà algú i dirà, ui, a mi ixos m'agraden com juguen. Ixos crec que ho tenen difícil, no ho sé. Són molt de drac, no? Són molt de drac. Són molt de pinya. Portem molts anys junts, el seu entrenador Nacho i Kevin, que l'ajuda, són molt bons xics i els portem de meravella i potser se pot donar cas que potser un se'n va. En guany se n'ha anat un, per exemple, d'aquesta colla, per dir-ho d'alguna manera. Però jo crec que és difícil. Aquest infantil jo crec que està prou consolidat. Entonces la idea és que l'any que ve peleen, perquè si en guany estan quarts, l'any que ve sí que estiguem peleant per lo mateix. I això és el C? No, això és l'A, en guany. Ah, és l'A. És de primer any? Sí, sí. Són tots de primer any. Luego tenim el B, que ahir vam intentar fer una mescla per intentar que n'hi haguera de segon i de primer, i en el C també, per no ficar tots en el mateix. O sigui, tots de segon any i tots de primer any, que és el primer any que juguen i potser no són l'A, perquè no patirem massa. Entonces estem prou contents perquè el B, per exemple, estan a dos punts dels tercers. En el que m'estàs comentant, se confirma la teoria de David Reina. Quan me diu això de les lletres és una xorrada. Sí, el nostre club, per almenys, sí. No, no, m'agrada això. Sí, sí, no, és que damunt... Infantil? És que és una manera... És infantil, així jo faig... Sí, sí, infantil, així són dos infantils. Així tinc 60 jugadors, vaig a fer 3 equips. I dono igual que sigui l'A, l'A no té per què ser el millor. No té per què ser el millor, però és així, no? Perquè molts pares te pregunten en seguida, què va, l'A? Doncs si estan jugant tots en la mateixa categoria, què més dona? Que te digues C, que B, que A, què més dona? El que ho veu des de fora, que està acostumat a això, sempre se pensarà, mira, jo per exemple t'ho acabo de dir, ui, no me digues que el drac A és de primer any. M'he quedat així estranyat perquè normalment sol ser el de segon any i el de més nivell. Sí, normalment sí, però enguany, com aquests tenen bon nivell, i els altres pensaven que no... Això se confirma en la teoria de David. Nosaltres pensaven que el B no estaria tan bé, que no hi seria... O sigui, que no estarien tan peleons com estan. I entonces l'altre sí que sabien que competiria segur, però el B no ho tenien molt clar, que si competiria o no, i entonces van decidir que fos l'A, i tots de primer any, i l'any que ve esperem que se mantinguin tots. O sigui, el drac, això de les lletres és una qüestió federativa i punto pelota. En teoria, sí. No té per què... No. Perquè hi ha molts pares que te diuen... I de fet, per exemple, jo te pregunto, encara que tu tens clar els jugadors a l'equip que tenen que estar, després vos espereu que isquen els grups per a dir, estos xavals per al seu nivell tenen que jugar en este grup. No jugueu a això? No jugueu. No, és on vos toque. On mos toque, on mos fiqui la federació... Encara que diguen, pues mira, vos tocaran ara a Calar, a Morella... Jo, per exemple, he estat en l'infantil els últims 2 o 3 anys i mos ha tocat sempre el grup dels pobles, sí. Lo que li ha tocat en guany al Cadeta, el grup primer. Que va molt bé, per cert, ara parlarem. Sí, el Cadeta, ara parlarem. Ahir hi ha un loco del futbol, ahir en els entrenadors, tenint la sort, i ahir estan... Bueno, doncs infantil m'ho acabes d'explicar molt bé, o sigui que inclús pujar és difícil, no? No, pujar quasi impossible, perquè ja t'he dit. Potser un o més. L'A està més estable, per dir-ho d'alguna manera, i segurament quedaran quarts, i l'any que ve, en teoria, tenen que lluitar. Sempre hi haurà algun equip que... Molt bé, molt bé. Jo què sé, hi ha gent que diu, no, este guanyarà la Lliga. Doncs ja veurem si guanyarà, sempre hi ha un altre equip o dos equips que potser t'ho fiquen difícil. Però té que lluitar per la Lliga l'any que ve, segurament, si continuen tots, segur. Molt bé. Parlem del Cadete. Teniu també, m'has dit, que 3. I el Cadete A és el que va líder del grup 1 de segona. Per tant, ara mateix crec que estaria en condicions de pujar de categoria. Sí, estan ahí en els pols. Però ixe també és un Cadete A com el infantil A, de primer any i que té un nivell... No, ixe ja és de segon any. Este, en teoria, vam parlar en... En David, bueno, en els que prenen la decisió, en Edu, en l'entrenador... Ara m'explicaràs qui és l'entrenador. L'entrenador se diu Fran. Fran. I... Em passa que és un... No, que li agrada molt el futbol, és un... Sí, ell estaria tot el dia veient futbol
i parles amb ell i ho té tot calculat i tot d'això. Sí, no? És un big data, no? Igual que jo soc, bé, anem a provar, intentar guanyar, però totes les estadístiques, val més arreu, eh? Aquell sí, sí, aquell te diu, este jugarà per així, per allà. Vale, vale. I este, pues, bueno, però disfrutarà, no? Perquè si l'equip va primer, disfrutarà sí, com un nano. Sí, sí, sí. Claro. En guany està disfrutant. També és veritat que entre tots vam intentar també fer un equipet compensat, però ahir són de segon i de primer any, o sigui, meitat i meitat, no són tots de segon any. També és per el nivell. Però sí que vam intentar ser, en teoria sí que fiques... Home, ahir... En teoria, per mi són tots iguals, per mi els jugadors són tots iguals. O sigui, jo... Però sí que vam intentar, pues, dins de lo que nosaltres podem, pues, intentar ficar a xiquets que creien que podien donar bon rendiment. Yeah. Encara que foren de primer any, que pues, se podien... compenetrar bé en els de segon any i podien estar... Ah, no, bueno, no mos esperàvem que estiguin sí, lluitant sí, els primers, claro, però... Si l'any que ve aquest equip està en categoria superior, sí que és de veres que de tots els cadets que teniu ara de primer any, evidentment, també el que havien dit, no anem a parlar de lletres, però és que d'alguna manera tindran millor qualitats. Si jugarem primera sí que intentarem, pues, bueno, és parlar-lo amb David, però suposo que estarà d'acord, pues, sí que intentarem, pues, claro, intentar fer el millor possible, dins de les nostres possibilitats. Claro. O també si puges, pues, ja saps que també te ve algú, sí, de fora, que sí. Sempre te ve sí. Algú. Que bueno, nosaltres sempre... Jo sóc de la manera de ser que tens que premiar als que tens. Claro. I després te ve un, pues, home, tot el... Home, no, per supost. El fiques, sí, però sí, tens que premiar. Jo, per mi, sempre, jo sempre conté la mateixa. Jo, com porto més anys que carracuques en futbol, pues, jo sempre conté la mateixa. Nosaltres, jo vaig estar un any, o sigui, 4 anys en el Tonín, i va haver un any que el Tonín, el juvenil, va pujar a la Liga Nacional. Sí. Sí, sí. I nosaltres portàvem el Cadeta, que estàvem en Preferent, que van lluitar també per pujar a autonòmica. Otros tiempos, eh? Sí, altres temps. El Tonín també. Pues nosaltres entrenàvem antes del juvenil i quan ja van pujar només feia que vindre gent allí, des que vindria del Roda, del Villarreal, del Castelló, només venien a preguntar allí. I se va fer... Van agarrar, en vegades de dir, pues lo normal és que baixem, perquè és una categoria ja molt forta, pues premiem als xavals que s'ho han guanyat en el camp i que han pujat i porten així tota la vida, pues van agarrar gent que venia d'altres equips i al final va baixar igual. Yeah. O sigui, jo per a mi, si l'any que ve ojalà pujarem i d'això, pues, jo la meva forma de ser. I, bé, així, claro, tot passa claro. Per David i ens reunim 4 o 5 o més i tots aportem. I se decidirà el que se decidirà, però jo soc sempre el que dic, de premiar els xiques que hem tingut nosaltres sempre. Si se puja a primera, pues que disfruten la categoria, és que han estat així. Claro. Que no que vingui gent a buscar perquè volen jugar a aquesta categoria. S'han merescut pujar estos, pues que continuen. I és que ahir hi ha, per exemple, una bona base, que són 10 xiquets de primer any, pues si pujaren a primera, pues, de sobre, no te dic que és 10, però tens una molt bona base. Molt bona base. I després de les infantils, pues, de infantils de l'infantil B, per exemple, hi ha 4 o 5 xicuelos que també podrien... Molt bé, molt bé. O sigui, tenen nivell, per mi, t'estic parlant no, molt bé. De la meva forma. I els dos cadets, el B i el C, són més normalets, no? Sí, són més normalets. Bueno, un està fent-lo molt bé, també el B, que van... Eso sí que quasi que tots són de segon any, i van, pues, 6è, 7è, van, estan allí molt bé. A mitat taula, bé. I el C sí que són tots de primer any, doncs estan pagant una miqueta, però vale. També estan competint, no estan... I per acabar el juvenil, dos. Dos juvenils, sí. Dos. Teniu un que està... En el grup 1. En el grup 1, i com va? Pues van, me pareix que... No sé dir-te. Bueno. Me pilles, però van a mitja taula. Sí. Veritat. Els altres van una miqueta més per baix, que és el que t'he dit, sí. que són molt justos i... A vegades... Bueno, pues si les coses se complissin, ja te puc dir jo que d'ací 2 o 3 anys el juvenil estarà en primera, segur. Perquè tu saps que això es va en funció de si, generacions... Si els agals s'aguanten si i d'això... L'experiència de jugar en primera l'any que ve, si pugeu, és molt bona, es dona base, si se queden i creen equip... Sí, si se queden ja és una molt bona base. Sí, ja són 2 ja anys ja jugant junts i l'entrenador, si se queda este que s'ho sap tot, pues... Sí. Este punxant-lo ahí, a veure. Jo més que ningú l'està punxant, a veure, però... Però igual molt bé algú i li minxa el tarro, jo què sé. Bueno, i ja per acabar, després teniu futbol amateur? Sí, com que també van quarts. Manteniu... Sí, tenim un amateur. Que teniu dos.
Sí, l'any que ve, si no passa res... Això, com està? Perquè això va ser una que vos van vindre de la cueva, sí, no? Sí, són els que... Se van fusionar en la... A veure com està això, va ser un poc complicat. Va ser el tema de la balompèdica en la cueva, se van quedar els autèntics de la cueva, sí, no? Per entendre'ns, sí. Perquè els altres van passar a crear, se'n van anar a un club que va ser Les Palmes, no? O no sé com... No, bueno, no t'ho sé dir, que assinyen de la cueva i ho fan molt bé, que van quarts. És ixe? Sí, sí. Val. I van quarts enguany i sempre competeixen, sempre estan entre els sis primers. Molt bons xics i la intenció és que continuen ells un any més i l'any que ve, de tots els que pugen de juvenil, més algú que està estudiant, ha estat estudiant fora i que tornarà a vindre... Si vos toca fer dos amateurs. Sí, la idea és intentar fer, si pot ser, la idea és intentar... Perquè hi ha molts sagals que estan estudiant i han acabat la carrera i són gent del club, són gent de la classe, que per estudis o per això s'han deixat el futbol i ells, entre ells, han anat parlant i d'això, doncs, si se pot, se faran dos. Molt bé. I ja per últim, fa molts anys jo me'n recordo que David Reina va ser un dels canyeros precursors del futbol femení. El pionero, diria jo. El pionero. Casi de Castelló, però... I de repent... De repent, pues, no van anar bé les coses. No, que no hi ha tantes xiques realment. Ja. Quan ha entrat el Castelló, ha entrat el Villarreal, el Salón Enzo Díaz... Tu vas estar entrenant en aquell equip? És possible? Jo he entrenat 5 anys d'equips. Femenins, veritat? Sí. I un femení del Drac vas entrenar, no? Sí, sí, sí. També, sí, veritat. Va ser, on seria l'últim any, a lo millor? L'últim any, crec que sí. Perquè vau arribar a estar en autonòmica femenina, eh? Sí, en autonòmica van estar... Fa més temps, sí. Fa més temps, però bueno, que la veritat és que és... Sí, és una llàstima, però... És una, per almenys, home, en la filosofia del club de passar-ho bé i no l'objectiu d'estar en... Però sí que és de veres que ara aquest espai l'ocupa molt bé el San Lorenzo, que està fent una bona feina, Lluís. Sí, claro, és que és això. Solera, però que el Drac sempre ha sigut un equip que ha tingut moltes xiquetes, a més. Sí, normalment sí. El que passa és que, clar, ara és normal, si no tens femení, quan passen al futbol 11, enguany, per exemple, tenim tres xiques que potser una sí que continuarà jugant en l'infantil, però les altres dues ja votaran. Què poden jugar, hasta el primer any o segon any d'infantil? El segon any d'infantil crec, no t'ho puc assegurar, però crec que sí. Sí, cadet ja no. Cadet no, cadet segur que no. Molt bé. I ara, bueno, doncs, el que havíem comentat, el club se va fundar en l'any 96. Sí. Jo sempre pregunto, si no estigueres tu, David Reina, Babiloni i tal, el Drac, què passaria? Teniu ja relevo generacional o com està la cosa? Estem intentant-lo. Estàs comentant cosa molt interessant, que inclús el club pagava a alguns jugadors el carnet, no? La formació, o una part. Sí, alguna vegada s'ha donat cas. Alguna vegada s'ha donat cas, no? Sí. Està molt bé. Que sigui gent de la casa, no? Sí, per exemple, ara tenim entrenadors que han sigut jugadors que s'han tret el carnet i estan amb nosaltres. Està Suárez, està Patri, hi ha prou de gent. Molt bé. I la pregunta ja de com veus el futbol base ja m'ho has explicat des del principi perquè te mantens molt firme, no? Jo, per mi, sí, jo què sé. I com veus les instal·lacions, per la teua experiència? Fa falta alguna cosa més en Castelló? No. Tu penses que... Sí, jo penso que sempre... Jo sempre dic el mateix, que fiquen una ambulància o el que sigui. Claro, no? L'ambulància. Sí, és el que més trobo jo a faltar. El que més camps ja han de sobrar. El que més camps, jo, per mi, sí. Faltaria una ciutat esportiva per al Castelló. Això sí, per al Castelló, però que s'ho pagui el Castelló, societat anònima que tingui la ciutat, perquè, a més, descongestionaria molt, eh? Claro, però que els polítics també ajuden. Descongestionaria molt, Toni. Si el Castelló tinguera... Jo crec que si el Castelló, ojalà l'any que ve, estigui en segona divisió, doncs anem a veure, però em pareix que és l'únic club de primera i segona que no té ciutat esportiva. Gràcies. I passen els anys i estem igual. Sí, és un cúmul de tot. Ara al Castelló hi ha un president que crec que ho estan fent molt bé i és de... Jo que porto tota la vida pràcticament de soci del Castelló, és el primer que ha vingut i ha ficat els diners. Sí, això és de veres. I el que ha dit ho ha complit, que no estem a viatge, això. Així ha vingut de gent que... Vas a Castelló o què? Sí. Què te va pareixer ahir el partit? Ahir, home, la primera part no van estar... No vas xular, no? No, jo al revés. Jo què tinc que xular? Si no ho hem vist en castellà, lo d'este home, lo del Dicker Rueda... Jo no ho he vist en tota la vida que porto anar al futbol a castellà.
Sí, que espectacular. Este home pues, portarà una forma de jugar i oye, pues, un dia no estaran encertats, ara pues, les cames pesen, claro, ara ja a tots els equips, ara sí. No, ja en pocs equips que te guanyen de golejades. A vegades sempre, guanyen... quan va guanyar el Córdoba, així ja estaven tots pensant... Sí, així bueno, és que així, són molt agoreros, enseguida són... Així, ja ara, ja veuràs tu, tal, i de repente el Córdoba, mira, això sí que és un drama. En el 94 no, sí. o 93, marca l'Alcoyano. Sí, sí, pues... Això sí que és... Eso nos pasa a nosotros y bueno, bueno... Nos va a pasar el día de Córdoba y parece que... Bueno, pero el día de Córdoba te puede pasar porque es contra un rival directo, ¿no? Pero que te pase contra un equipo que está salvado, como es el Alcoyano, que no se chue res, pero, es como a ir. Claro, pero... Te puede pasar algo. Pero es que el fútbol sí, no, es fútbol y te puede pasar. Y a lo mejor tú arribes 40 vegades y no fas gol y els altres arriben una vegada y le rebota el culo al teu defensa y se entra cada dins. El fútbol es el fútbol, no es matemática pura, es el que avui en dia. Pues molt bé, el que havíem dit, en la temporada 25-26 mos queda dos anys. La del Covid vau fer el 25 aniversari, però no vau fer molta cosa. Sí, se va quedar descafeinat. Se va quedar descafeinat, però bueno. Estos politismos tenien a tots tancat, pues... Si les coses van bé, dos anys teniu que fer ahí un fiestón, no? Intentarem, a veure si aguantem. 30... Sí, jo crec que en l'Sporting i el Tonín, en Castelló... Sí, jo crec que és Rafa Lafena, també, Sant Pedro, no sé... Bueno, Sant Pedro bueno, ja és un ja club sí. de futbol, però seríeu els quatre més veteranos, no? Jo crec que sí. Sí, sí, ja porteu temps, ja que aguantar. Sí, home, sí, David, mentre ell, la dona, sí. que sempre parlem de David i d'Edu, de Toni, però... Sou gent jove. Si me permets, també m'agradaria dir que claro, darrere... Pues, lo que se diu, una frase dita de, a lo millor avui en dia, com són, jo què sé, però darrere d'un home sempre hi ha una bona dona, no? Pues és el cas de David i Edu, que mos ajuden en tot, per exemple, Montse i claro. Imma i Montse ajuden en tot. Sempre estan ahí per lo que faci falta i... Molt bé. I Fabiola, la de Toni, igual, el de Oiloni, sempre... O sea, jo sempre dic que jo tinc una família en casa, o sea, com tenim tots la nostra família, però jo tinc una altra família que s'està gent del drac. I m'han acollit ahí de meravella i jo, per mi, som una família. Sí. No, la veritat és que el drac, l'ambient que hi ha és molt... Intentem sempre, perquè hi ha molta gent, doncs això, doncs, és que si dic noms sempre te dices algú sí, i a lo millor d'això, però David, Babiloni, Jáñez, Víctor Arández... Sí. Trobem a faltar a José Cárcel, a Boris i Torne, però bueno... Sí. Estem ahí, hi ha molta gent que portem molts anys. Mm. I després també, pues, per mi és un orgull que xiquets que has entrenat tu continuen ahí d'entrenadors, tipus Suárez, tipus Petre, tipus Patri, sí. Mario Jáñez, pues, xics que han estat jugant ahí sempre, que continuen la tasca d'entrenadors i que continuen en el club. Molt bé. Pues mos quedem en aquesta frase resumen de Toni Santafé, que explica molt bé la filosofia del club, que com sempre diu, vosaltres sou una gran família, no? Sí, intentem ser-ho. Pa lo bo i pa lo dolent, intentem ser-ho. Jo crec que el que has dit antes, en Rafa Lafena, en el San Lorenzo, vosaltres sou un poquet l'essència del futbol base de veritat. Sí, intentem mantindre-la, és el que diem. El de veritat. Els demés també són... Per Sant Pol mos agrada guanyar, com a tots, però no... Els demés també estan fent també una gran faena. Sí, home. A nivell professional, hi ha xiquets de Castelló que poden jugar en categoria autonòmica, que potser si no hi ha estructura professional... No tindrien puesto, pues està bé que hi hagués clubs que aposten per convertir el futbol base en algo, en un ofici, per supost que sí, m'entens? Però per un altre costat esteu vosaltres que, clar, és que sense vosaltres... Pues ja hauria de dir que ja t'he dit jo que no jugaria. O el Liceu en el Ripollès, és que vos mereixeu un homenatge per part de l'Ajuntament de Castelló, encara que no vos cuiden molt. Jo els polítics... No vull parlar, perquè el futbol femení, mira, tot era una meravella fins que han entrat els polítics, per exemple. Pues sí. Perquè el rotllo de la boba, han sigut campions del món i així s'ha quedat el piquito de Rubiales. Ara, fan unes lleis, això és ficar-me a lo millor no dec, però bueno. Després tallarem, eh? Sí, pues talles si vols. Així no apliquem ninguna censura. Però vull dir-te, per exemple, jo, com hem dit antes, he estat anys i a mi el futbol femení... M'ha encantat i jo sóc un amant del futbol femení, però hi ha coses que no comprem, per exemple, jo tinc molta... Jo sempre dic, mira, per mi jo porto 20 anys jugant al futbol i possiblement les que més han... A veure com ho explico. Les que la meva manera de veure el futbol més
O sea, m'he sentit identificat en... Si me diu dos jugadors que jo m'he sentit identificat en la manera que jo entenc sí. el futbol, o que sent jo el futbol, de tots els anys que porto entrenat, pues segurament diria el nom de dos xiques. I les dues es diuen Nerea. Una de Benajes, que és el que continua en el Castelló. Mm. I esa xica és genial per a mi. Xuae, per a mi, de lo millor que... Lo que més I luego, una que també està en el Villarreal, que és Nerea García. Sí. I també, pues, i les dues xiques probablement són les que jo més m'he sentit identificat, la meva forma de veure el futbol. Mm. La meva, perquè com entenen elles el futbol, com ho senten i com això. Claro. Pues gràcies, Toni, per haver-nos estat així compartit un rato parlant del futbol base, del drac i del futbol formatiu, que és un poc l'adjectiu, no? Formatiu. Sí, sí, intentar això, que siguin persones, intentar... El que em dius sempre. Pues gràcies a Toni Santafé. Quants anys portes d'entrenador en el drac? En el drac portaré des del 2011 o 12. Porteus més de 10 anys? 10 anys o per ahí, sí. Sí. Pues gràcies, Toni, que vaig molt bé i aquesta filosofia que has comentat de l'infantil, del cadete, encara que a nivell sí, esportiu, sí. A veure si l'any que ve... El cadete pues, té molt bona pinta, està ahí, s'ho jugaran en esports... Per a ells també és un xicotet recte. Sí, és un al·licient, òbviament. És un al·licient estar en una categoria superior i més identificant-se en la filosofia del club. Ojalà. Pues gràcies a Toni Santafé i al DRAC. Bueno, pues no res, a tots vosaltres també moltes gràcies per haver-nos seguit en este programa de Castelló Base Televisió. Hem parlat de l'Almenara Atlètic i hem parlat del Club Esportiu DRAC i d'ací en Castelló Base, pues ja sabeu, tots els dies en la web Castelló Base parlant de l'actualitat del futbol base i tots els dilluns en TV4. Moltes gràcies i molt bona nit.